Es tracta d'un projecte transversal que integra l'activitat de l'hospital i la primària per donar servei públic a 1,5 milió de persones. Tenim tres objectius fonamentals. Donar un servei d'excel·lència als ciutadans del nostre territori, concentrar i automatitzar el màxim els serveis per aprofitar l'economia d'escala i reduir costos, i tercer, potenciar un model d'organització que genere coneixement.